Bon dia, soc Maria Pilar Perea i soc la coordinadora de les obres completes d'Antoni Maria Alcover i de Francesc de Borja Moll. És veritat que podíem fer aquesta presentació d'una manera conjunta amb tots dos personatges perquè estan units indestriablement, però faré en un primer moment aquesta presentació de les obres completes d'Antoni Maria Alcover i en un altre enregistrament faré el de Francesc de Borja Moll. Tinc un petit guió que m'hi cenyiré, però encara de tant en tant m'hi desviaré. Però primer és la necessitat de publicar aquestes obres completes. Òbviament la necessitat és donar a conèixer un personatge que va fer una gran obra per la llengua i la cultura catalanes. I per tant, en aquest sentit, el que pretenen totes les obres completes és rescatar tota la seva producció bibliogràfica. D'Antoni Maria Alcover tenim grans sorpreses perquè ell es va dedicar a molts àmbits, però sobretot la gran sorpresa que tenim és que va publicar moltíssim. Les obres completes, de fet, es basen en un llistat que va aparèixer a la revista Randa, que vaig fer jo mateixa, i que ja en aquell moment recollia 2.500 obres majors o menors, llibres, però també articles de premsa, i el que es va pretendre aleshores era ampliar-ho, ampliar aquesta llista i efectivament amb obres que eren desconegudes o que havien passat desapercebudes, i ara actualment arribem a les 2.650. Per tant, són moltíssimes obres, i el que també vam veure és que era de temàtica diversa, que agafava tant una obra dialectal, una obra gramatical, una obra etimològica. Aleshores, la primera feina que va suposar això va ser bàsicament una feina de catalogació, de posar les obres, classificar-les, en vista a publicar cadascun dels volums totes aquestes obres, encara que probablement hi haurà un final que serà una mica tot un revolutum perquè seran obres una mica inclassificables. Què aprenem o què implica el procés d'elaboració? Òbviament aprenem moltíssim, diríem l'aprenentatge és per qui fa la coordinació de les obres, però també està pensat perquè l'aprenentatge arribi a les persones que llegeixin aquestes obres completes. Veiem que és un personatge polièdric, que sap de tot i que d'alguna manera quan escriu es retrata. Alcover té una prosa molt fluida, té un estil, diríem, molt propi, i de vegades, d'alguna manera es detecta aquesta voluntat, diríem, d'aproximació al lector. Què s'ha fet fins ara? I des del punt de vista de per què val la pena conèixer aquest personatge? Doncs perquè el que s'ha fet fins ara, i és només, jo diria, un petit tast de tot el que queda encara per publicar, és que ens dona a conèixer, en primer lloc, que és el primer volum, és una obra autobiogràfica. Aquesta obra autobiogràfica porta pel títol 4 anys de vicari general, del 1898 al 1902. Aquesta obra autobiogràfica, doncs, es basa en un escrit, en un dietari que Alcover va dur dia a dia des del moment que va ser nomenat vicari general. I és molt interessant perquè, a part, diríem, de l'obra religiosa que com a capellà havia de dur a terme, també s'esmunyen elements històrics, elements lingüístics, i sabem, per exemple, la data exacta en la qual va convocar tot un grup de persones per comunicar-los que volia tirar endavant un diccionari, el nostre diccionari català-valencià balear, i que en aquest moment arrencava, mitjançant la lletra de convit, aquesta feina, aquesta obra col·lectiva. El segon treball que es va publicar agafa una part de la seva obra ideològica. Ell té, diríem, una ideologia concreta des de l'àmbit, diríem, religiós, també des de l'àmbit pròpiament social, i és interessant perquè veiem una evolució en el personatge. I en aquest sentit, òbviament, està basat en un estudi, el primer, el que diríem potser també en aquest estudi Alcover retrata, que és una biografia sobre el sacerdot sabadellenc Fèlix Cerdà i Salvany. I a partir d'aquí, altres obres de caràcter religiós i de caràcter ideològic. Les obres completes, aquesta línia, es va aturar, malauradament, quan es preparava el volum
dedicat al Congrés, que hauria sortit en el centenari, és a dir, el 2006. Però, per avatars, diríem, d'aquell moment, es van aturar i gràcies a la institució Francesc de Borja Moll doncs hem pogut reprendre aquestes obres fins al punt que la nostra idea era publicar-ne un volum cada any i atesa, diríem, la gran obra, la magna obra alcuberiana, d'ara endavant en publicarem 2. Però el tercer volum, aquest dedicat al Congrés, realment és una obra molt interessant perquè es basa en molts escrits d'Alcover que va publicar el butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana i que dona compte d'aquest esdeveniment tan magnífic que va ser aquest primer congrés, que va plegar una xifra inimaginable actualment, que van ser 4.000 congressistes. I també veiem, diríem, l'impuls, òbviament, de les forces polítiques per tirar endavant doncs, aquest congrés, aquest aplec de persones que va tenir, diríem, 3 manifestacions a l'àmbit lingüístic, a l'àmbit literari i a l'àmbit del dret. Per tant, un àmbit també sociolingüístic. Ja som, diríem, al tercer volum. El quart volum està dedicat a l'obra dialectal d'Alcover. Hi ha un escrit emblemàtic que s'anomena Una mica de dialectologia catalana, que Alcover va publicar el 1908. És una obra magnífica, bàsicament dedicada a la fonètica. És un estudi dialectal molt complet, basat en el treball de camp, és a dir, la feina que qualsevol dialectòleg ha de fer per tirar endavant doncs, qualsevol estudi de tipus descriptiu en l'àmbit de la geografia lingüística. I a partir d'aquí, amb aquest estudi emblemàtic acompanyat d'altres, que estan, diríem, fent complet aquest volum de dialectologia de l'obra dialectal, ens trobem que amb aquest treball Alcover queda ja tipificat com el pare o el cappare de la dialectologia catalana. És a dir, que la dialectologia neix amb ell, la dialectologia a Catalunya. I darrerament, l'any passat, a final de l'any passat, es va publicar el 5è volum, que són els manifests. Alcover, i per això trobem, entre altres motius, la necessitat de publicar les obres completes. Ja els he dit al començament que l'obra va ser immensa i va ser molt important i a més ens ha deixat el llegat del Diccionari Català-Valencià-Balear. Malauradament hem de dir que Alcover en alguns casos no va tenir gaire bona premsa. Tant en aquest període, quan Alcover va ser expulsat de l'Institut d'Estudis Catalans, com durant un període del segle XX. I en aquest manifest Alcover es queixa, ja els he dit amb una mena de to, una mica així, diríem, de retret, una mica de vegades virulent, com devia ser ell, segurament, però això és un caràcter, i el caràcter cadascú té el seu. El que no podem oblidar és que va fer una obra immensa i una obra magnífica, però també en aquests manifests el que fa és retratar la veritat, mostrar el que realment va passar. I per això val la pena també consultar els manifests, perquè sempre, diríem, quan hi ha 2 persones en conflicte, i quan hi ha 2 situacions que es topen, sempre és bo de sentir una veu i l'altra. Per tant, realment els manifests jo els convido bàsicament a consultar tots aquests treballs que s'han publicat i que ara ja treballem en els següents volums. Són 2 volums, els volums que sortiran enguany el 2021 seran 2 volums dedicats a l'obra biogràfica d'Alcover. Alcover va fer moltes biografies de personatges, que en alguns casos va publicar en forma de llibre, d'altres vegades en forma d'articles, per exemple el butlletí de la Societat Arqueològica Lul·liana, i ara el que pretenem és fer-ne 2 volums, perquè un ja serà, diríem, se'ns farà massa gros. I a partir d'aquí ens queden encara molts altres treballs per publicar que sortiran en altres volums, com ara en relació amb l'obra del diccionari, una obra ideològico-polèmica, sobretot basant-nos en els escrits que va publicar l'Aurora, i també estudis històrics, els dietaris, l'obra lul·liana, la filologia, les obres de pietat, la tasca periodística, i jo diria que després un volum una mica de tancament en aquestes obres, diríem que poden ser una mica difícils de classificar. Ens aporta, doncs, i ara per tancar, un coneixement de l'obra alcoveriana excel·lent. Posem Alcover en el lloc que es mereix, a l'àmbit de la dialectologia, de la filologia catalana, i és també una mostra d'agraïment a la seva obra immensa.
Gràcies per tot.